Altres formes de manifestació de l'esgotament simbòlic podria ser que els artistes deixessin de posicionar-se simbòlicament per tot. Abans de tot això, de les manifestacions, un artista podia donar suport polític a una causa i després continuar basant la seva obra completament en una croada existencial i banal, meridianament separada de la vida social, que només parli de les gestes heroiques de l'autor, sense mostrar absolutament res de la vida social a les seves obres. I la pregunta és, veurem per fi a la vida social rebentar les parets que l'impedeixen de ser mostrada a l'art i a la cultura catalana? Assumiran els artistes de manera definitiva la tasca col·lectiva de portar al seu poble imatges noves que l'ajudin a entendre el perquè de tot plegat i cap on pot dirigir-se? Posaran totes les seves forces en què sigui també aquest mateix poble el que produeixi aquestes noves imatges? És a dir, transformant la realitat, la seva realitat? M'agradaria que s'esgotés d'una manera definitiva el que és la dimensió simbòlica com a terreny, com a escenari, més que res per poder desenvolupar una via artística independent que superés aquesta visió que és molt limitadora. És molt limitadora. En el mateix recital d'avui, el de la Casa Cultural Girona, de l'Esteve Plantada i la Mireia Calafell, el títol d'aquest recital era del jo al nosaltres. Ho deia, no existeix un nosaltres a la cultura catalana, als productes culturals catalans em refereixo. No existeix un nosaltres. És un jo, sempre, perpetu, constant. Jo, tota l'estona. És croada existencial de l'autor envers el món i res més. No hi ha presència de la vida social, no hi ha res. Que no es busqui això en els productes culturals catalans ara mateix, perquè no hi és. Per això estaria a favor que s'esgotés d'una vegada per totes aquesta via simbòlica, perquè ho ha impregnat tot, però Catalunya no és l'únic lloc, però sí que a Catalunya ha pres aquesta presència gran. Des que va començar el procés, tot ha sigut simbòlic, tot. I això ha repercutit a la cultura. Llavors, en el moment en què hi ha gent defensant que l'acció real és la que porta canvis, segurament també repercuteixi a la cultura catalana, segurament. I ho veurem. De sobte potser veiem obres en les quals hi ha vida social. Per fi, hi ha vida social a les obres catalanes.